I a dalt de tot de l'escala de marbre em vaig col·locar el vestit i vaig començar a viatjar. Però em vaig ensopegar i vaig començar a rodolar com hauria pogut fer un borratxo, fins que vaig arribar a baix de tot i unes mans pietoses em van ajudar a aixecar-me i vaig continuar fugint i fugint. Fins que aquest matí em vaig despertar aquí.